I tots aquests diners no hi són per nosaltres. Els tenen els bancs cometent enormes, enormes frau fiscals. I ningú els diu res, al contrari. Quan ha anat malament, se'ls ha ajudat tal com se'ls ha pogut. I els seus directius han marxat amb indemnitzacions amb la cartera absolutament blindada. Bueno, preguntes en tenim moltes, però poc temps. Respostes poques. Sí, no. Jo el que... A veure, entre totes les preguntes que tenia, he triat aquesta. Quan ve vostè, que és conegut, que és entre cometes famós per tota la feina que ha fet, tenim la plaça plena, es congrega molta gent, però de vegades els mitjans, aquests que són la base, els locals, convoquen alguna reunió així multitudinària, jo veig que ve molta poca gent. Per què aquesta diferència? És difícil dir, ens movem tots de vegades, no sé què anava a dir, per fames, per referències, el dia segur que si no el que venia jo vingués en Messi, encara anirien 50.000 més. Perquè de vegades estem en una societat que genera uns mites, genera referències i vol veure aquestes persones. Després s'oblida ràpidament, però en un moment determinat les vol tenir. I aleshores aquestes crides, quan tenen al darrere algú que és famós, atrauen més. Fixem-nos en la publicitat. Si jo vull anunciar una samarreta, que hi posaré una actriu coneguda darrere o hi posaré un jugador de futbol, perquè penso que d'aquesta manera la gent atraurà. És un comportament humà absurd i irracional, però funciona. I com ens perjudica al ciutadà fer això? És que no sé si la paraula és discriminar, però fer menys aquesta gent que està aquí a la ciutat treballant, que té la mateixa força, que té la mateixa veracitat que vosaltres. Home, la gent hauria d'aprendre a ser independent. A ser independent de les pressions mediàtiques, de la televisió. La televisió, millor no tenir-ne, perquè t'acaba pressionant de mala manera, mira una cosa de tant en tant, a una pàgina web interessant, perquè si no aquestes pressions ens fan perdre la llibertat i la gent, tothom com un xaiet, acaba fent allò que els grans mitjans li diuen. Hem d'aprendre a ser independents. I això no és d'ara, és de sempre. I els romans, per dir-se la gent, feien allò del pan y circo i me'ls tenien allà entretinguts. I per tant vol dir que és un mal que hi havia almenys de 2.000 anys enrere que l'hem de canviar una mica. Destacar alguns dels punts, no tots, perquè seria massa llarg, alguns dels punts en els que ens volem centrar en el nostre programa i després dir com veiem que això es pot posar en marxa. Mireu, un primer punt, que a més encapçala fins i tot el nostre manifest, és, com sabeu vosaltres, la lluita contra l'actual manera de funcionar de les entitats financeres. No estem gens d'acord amb aquesta manera. I aquesta manera ens ha portat unes conseqüències terribles. Aquesta manera, com sabeu, es diu especulació. La banca, les caixes d'estalvi, han actuat tots d'una manera especulativa. Especulativa en dos àmbits. A l'àmbit immobiliari i a l'àmbit mobiliari. Dit d'una altra manera, especulació sobre pisos i especulació a la borsa. L'especulació en pisos l'hem conegut tots molt. Fa 5 o 6 anys, en aquelles èpoques eufòriques del totxo, la gent comprava pisos. Els necessitava? No, majoritàriament els necessitava. Els comprava perquè sabia que al cap de 2, 3 o 4 anys els podia vendre guanyant un 50 o un 100%. Què va passar? Que en una primera època aquests pisos es van vendre molts. Hi havia molta pressió de demanda de pisos, no perquè els pisos fessin falta, sinó perquè la gent els comprava pensant que en trauria benefici. Però evidentment això era un mercat que es va saturar i al cap d'un cert temps els pisos ja no es van vendre més. Com van quedar? Buits. Quants pisos han quedat buits? Ens ho expliquen bé els companys de la plataforma d'afectats per hipoteca. A l'estat espanyol, 3,5 milions de pisos buits. Però mentre tenim 3,5 milions de pisos buits, tenim també, segons els mateixos companys de la plataforma, 350.000 desnonaments que s'han realitzat en els darrers anys. 350.000 desnonaments, a raó de 3 persones per desnonament, ens dona 1 milió de persones sense pis. Per una banda tenim 3,5 milions de pisos buits, per altra banda tenim 1 milió de persones sense pis. Això és absurd i va completament en contra dels principis bàsics de l'economia. Quan jo vaig posar per primera vegada els peus a una facultat d'economia, no pas com a professor, sinó com a alumne, per tant em col·loco a la prehistòria, el que em van dir era que l'economia era aquella ciència que servia per administrar recursos que ens donava la naturalesa, obtenir-ne, amb la seva transformació, béns i serveis que fossin útils per cobrir necessitats humanes. I què tenim ara?
un esforç. Hem agafat sorra, hem agafat ciment, hem agafat cal, hem agafat fusta i hem fet pisos. I quan tenim aquests pisos, què fem? Els deixem buits. I aquells que necessiten pis, què han de fer? Ah, mira, de vegades anar-se'n a viure a casa d'algun parent, mirar si tenen alguna passeta de vacances, de vegades posar-se en un càmping, de vegades refugiar-se en el cotxe, i quan ja no saben què fer, anar a dormir en el caixer automàtic. Com diu un company meu, el caixer automàtic, avui per avui, és la millor obra social de les caixes. En allà és on van a dormir tots aquells que no tenen altra alternativa a les viures. Aquesta és la primera qüestió. Una especulació sense sentit. I l'altra especulació sense sentit, quina ha sigut? La de borsa. L'hem conegut menys, però els especuladors borsaris s'hi han posat a fons. I han començat a comprar accions i accions i accions amb la mateixa intenció de poder-les vendre després, més cares. I va passar exactament el mateix que amb els pisos. Es van comprar accions i després es van poder vendre. I aleshores, aquells que havien comprat accions, que normalment les havien comprat a crèdit, no podien tornar al crèdit. I aquells que havien comprat pis, que normalment l'havien comprat a hipoteques, no podien tornar a l'hipoteca. Resultat, qui es va haver afectat? Els bancs. En primera instància, perquè els bancs de seguida van demanar ajut. A qui van demanar ajut? Al govern. I el govern els ha donat ajut, malgrat les seves imprudències de donar creditori de dret. Esclar que el govern els ha donat ajut. Saben quins ajuts han donat els governs arreu del món en els bancs i quins ajuts hi han donat a Espanya? A nivell mundial, els governs d'Estats Units, de la Unió Europea, de Canadà, d'Austràlia, el que vulguin, ha donat a la banca un ajut de 4.600.000.000.000 de dòlars. Segons l'ONU, aquesta mateixa quantitat hauria servit per erradicar la fam en el món 92 vegades. Fixin-s'hi bé, amb els diners donats a la banca, parèntesi, plena de delinqüents, tanco parèntesi, durant aquests darrers 4 anys s'hauria pogut eliminar la fam en el món 92 vegades. I a l'estat espanyol què ha passat? El mateix. Els bancs també s'han endeutat, també han demanat ajut i el govern els hi ha donat. De quant és aquest ajut? Aproximadament 250.000 milions d'euros. Més o menys 2 anys i mig de pagament de pensions. Jo penso que aquesta ja és una primera raó per la que ens hauríem d'indignar davant d'aquesta banca. Davant d'aquesta banca, que a més, com vostè saben, i és un tema que està damunt de la taula, s'ha limitat a vendre uns productes més o menys, no dic falsificats, però estranys, anomenats preferents, assegurant a la gent que ho podrien cobrar i que finalment no hi ha manera de que ho cobrin, i els bancs, sobretot a través de la confiança que genera amb el director, han generat un problema amb moltes famílies que hi han perdut tota la seva fortuna. Primer, especulació. Segon, preferents. Tercer, terrorífic, frau fiscal. Els bancs són els més grans estafadors del país, de lluny, de lluny. Mirin, acaba de sortir un informe del Banco de Santander que reconeix que té diners amagats en 15 paradisos fiscals arreu del món. El president del Banco de Santander, un dels més impresentables d'Espanya, un senyor que es diu Emilio Botín, té 13 processos judicials criminals darrere seu per frau fiscal. Tota la cúpula directiva del Banco de Bilbao va haver de dimitir fa 3 anys, acusada de tota ella de tenir diners amagats a les Bahamas, a les Bermudes i a les Caimán. El Banco de Bilbao ha hagut de reconèixer que té diners amagats amb 13 paradisos fiscals. I tots aquests diners no hi són per nosaltres. Els tenen els bancs cometent enormes, enormes frau fiscals. I ningú els diu res, al contrari. Quan ha anat malament, se'ls ha ajudat tal com se'ls ha pogut. I els seus directius han marxat amb indemnitzacions amb la cartera absolutament blindada. I de vegades utilitzant, com per exemple utilitzava aquell senyor que es deia Rodrigo Rato, allò que es diu les portes giratòries. Passar de l'empresa al banc, i passar del banc a l'empresa, i de l'empresa i al banc al govern. I anar donant voltes d'un lloc a l'altre. Impresentable, però ho han fet. I quan algú ha volgut frenar aquesta especulació financera, hi ha hagut gent que ho ha volgut, se'ls ha impedit. No sé si vostès han sentit parlar mai d'allò que es diu la taxa Tobin. Una taxa promoguda per un Premi Nobel d'Economia anomenat Tobin, que deia que tots aquells especuladors haurien de pagar un 1 per 1000 de la quantitat comprada i de la quantitat venuda. I d'aquesta manera especularien menys. Molt bé, ningú va fer cas. El Parlament francès, el Parlament de Canadà, el Parlament de Bèlgica van votar si volien o no aplicar la taxa Tobin. Tots van votar que no. Mira per on. Ara fa 2 anys el Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin. I per què el Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin? Perquè no té facultats per aplicar-la. Això no correspon a la Unió Europea, això correspon a cada país en particular. Però ara, fa un quant temps,
un primer ministre, en aquest cas britànic, anomenat Gordon Brown, l'antecessor de l'actual senyor Cameron que governa, va dir: jo procuraré que Anglaterra apliqui aquesta taxa i frenem aquest abús de l'especulació financera. La mateixa tarda que aquest senyor deia això, va sortir volant de Washington cap a Londres el ministre d'Economia del senyor Barack Obama amb una única instrucció: prohibir-li al senyor Gordon Brown que tirés endavant aquesta taxa. És absurd, però és així. Altres països s'han trobat en situacions similars. No s'ha volgut frenar aquesta especulació financera. Per què el ministre d'Economia del senyor Barack Obama deia això? Mirem el seu currículum. Saben que era el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, que per cert ho era fins fa dos mesos, perquè ara ha canviat una mica els ministres amb la seva segona tongada de mandat, que era aquest senyor, abans de ser ministre, especulador financer. Saben que han sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels Estats Units, abans de ser ministres d'Economia, especuladors financers. Ara fa un cert temps, a Grècia, un primer ministre que tots coneixem, que es diu Papandreou, va fer un discurs i va dir: jo miraré que Grècia voti si vol o no vol pagar aquest deute terrible que tenalla tota la població. Farem un referèndum. Al cap i a la fi, va dir Papandreou, Grècia és el bressol de la democràcia i val la pena practicar-la. El dia que el senyor Papandreou va pronunciar la paraula democràcia, a dos personatges els hi va agafar un cobriment de cor. Dos personatges que se'n riuen de la democràcia. Un Sarkozy i l'altre Merkel. I què van fer? Van donar un cop d'estat. Un cop d'estat, no pas militar, financer, van destituir en el senyor Papandreou i van posar aquí a un tal Lucas Papadimos, que resulta que era en aquell moment el director d'una banca que estava establerta a Grècia, però que és americana, que es diu Goldman Sachs. Abans m'he oblidat de dir-ho. Els 7 ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units, tots 7 han treballat a la banca Goldman Sachs. I quan es va destituir en Silvio Berlusconi, que era un personatge que no ens agradava, tothom va tenir una certa sensació d'alliberament. Qui van posar en substitució del senyor Silvio Berlusconi? El recordaran, perquè fins fa 4 dies era primer ministre d'Itàlia. Qui era? Mario Monti, un delinqüent que havia treballat durant 8 anys a la banca Goldman Sachs. I no dic que en Berlusconi m'agradi, que no m'agrada, per descomptat. Molt bé. I si vostès ara volguessin demanar un crèdit, cosa que no passa pel cap de ningú, qui fixaria el tipus d'interès? El fixaria el Banc Central Europeu. Qui governa el Banc Central Europeu? Un senyor que es diu Mario Draghi. Qui era aquest senyor Mario Draghi abans? Mirin si és perillós aquest senyor Mario Draghi, que va venir a Barcelona ara fa just un any. I abans que fes alguna malifeta, aquests Mossos d'Esquadra, que tant ens cuiden, van posar 800 Mossos per vigilar el Mario Draghi, perquè els dos dies que estigués a Barcelona l'home no fes cap barbaritat. I qui era aquest Mario Draghi abans de ser el president del Banc Central Europeu? Aquest senyor treballava a la banca nord-americana Goldman Sachs. Sisplau, facin-me cas. Jo no sé què passa a nivell local, no sé què passa a nivell comarcal, no sé què passa fins i tot a nivell autonòmic, però a nivell mundial les finances estan governades per delinqüents i res més que per perfectes delinqüents. Donguin-se compte, sisplau. Aquest és el primer punt que volem atacar. Unes finances que no estan al servei dels ciutadans. Què més volem atacar? Una cosa que a tots ens preocupa. L'Ester ja n'ha parlat. La desocupació, l'atur de la gent. Quants aturats tenim? A nivell estatal, vostès ja ho saben. 6.200.000 persones. Trobarem feina per 6.200.000 persones? Els hi asseguro que no. Per molts eurovegues que vinguessin, i tant de bo no en vingui mai cap, no trobaria mai feina per 6.200.000 persones. Però hi ha possibilitat que la gent treballi? Esclar que hi ha possibilitat que la gent treballi. I tant. Com? Repartint entre tots el treball existent. Que els que tenim la sort de tenir feina treballem menys, perquè aquells que no tenen feina treballin més. Vostès diran: és una utopia, ni pensar-ho. L'altre dia un company em va ensenyar una estadística. Quan va començar la revolució industrial, ara fa 200 anys, aquells treballadors de Liverpool i de Manchester que veiem treballant allà a les mines i a tot arreu, feien una jornada anual de 5.000 hores. Ara, en aquest moment, la jornada anual de per mitja Europa és de 1.600 hores. Fixin-s'hi, en 200 anys hem passat de 5.000 hores a l'any a 1.600 hores. Per què no podem rebaixar-les? Esclar que podem rebaixar-les. Només faltaria. Hem de treballar menys els que tenim feina, perquè si no tinguin feina, treballin més. I això no és cap mal, això és un procés històric. Al contrari, si treballem menys i la productivitat augmenta, i evidentment seguirem cobrant igual,
podem tenir molt més temps lliure. Podrem anar d'excursió, podrem veure doncs, tots els volcans que tenen vostès per aquí, i podrem veure la Fageda d'en Jordà, i podrem, per altra banda, doncs, jo què sé, anar més al teatre i fer més música i, malauradament, mirar més Telecinco, això també. Aquesta és una realitat. De manera que, com veuen, hem de repartir el treball entre tots. Això ho van fer-ho França? Esclar que ho van fer-ho França. Fa 10 anys, el primer ministre, casualment intel·ligent, què va fer? Doncs va reduir la jornada laboral, la va passar de 8 hores a 7 hores diàries. Això significava que la jornada setmanal passava de 40 a 35. Sobrarien 5 hores per treballador. Què va fer? Les va adjudicar als aturats. I encara que el que els diré no s'ho creguin, resulta que en molt pocs mesos, mirin sisplau les estadístiques, França va baixar dràsticament la xifra d'atur que hi havia en aquell moment. I vostès diran, doncs home, això és trist, perquè el treballador abans treballava 40, ara treballa 35, abans hauria de cobrar 40, ara deu cobrar 35. Doncs no, el govern francès ho va organitzar prou bé. I va dir, miri, vostè abans treballava 40, cobrava 40. Ara, com que jo he canviat la llei, vostè treballa 35, cobra 35. Doncs jo, govern, que sóc el culpable, li pagaré cada setmana 5 hores com a persona aturada. De manera que vostè cobrarà 35 hores que haurà treballat i 5 hores que jo li pago com a aturat. En total, cobrarà les 40 hores d'abans. I vostès diran, i com pot el govern francès pagar 40 hores, perdó, pagar 5 hores d'atur a cada treballador? Perquè ara el govern francès ja no ha de pagar l'assegurança d'atur dels aturats, han deixat d'existir. És una qüestió de redistribució i això és un projecte nostre. Hem de repartir el treball ràpidament, només faltaria. És una cosa que es pot fer i que s'ha de fer constantment. Evidentment que també s'han de crear altres llocs de treball. Evidentment que hem de tornar a l'agricultura, només faltaria, i no tenir aquest món mortal dels transgènics i de les agricultures industrialitzades, etc. Esclar que sí. Evidentment que també hem de pagar el treball de cura que fa molta gent, especialment les dones, i que s'hauria d'haver reconegut una llei de dependència que els hauria donat un lloc de treball oficial i no s'ha donat. Esclar que s'ha de fer. Però repartir el treball entenem que és una cosa principal i de futur. I ho hem de fer. I com que ho hem de fer, tirem-ho endavant. S'ha fet al llarg de la història. Per desgràcia, l'estat espanyol és aquell estat que més xifra d'atur té de tota Europa i ni un sol partit polític ha fet mai una proposta de repartiment del treball. Això ho pot fer, per descomptat. El govern ho va fer a França. Qui més ho pot fer? El treballador. Jo tenia un antic alumne, pobret, mai trobava feina. Un dia em va venir a veure i em va dir, escolta, ja tinc feina. Molt bé, xicot, quina feina tens? Te'n recordes de Fulanito, que també era alumne teu? Sí, aquell va tenir sort i va trobar feina de seguida. Però no tenia temps, perquè volia fer un màster. Vàrem anar a veure l'amo, li vàrem proposar de repartir entre tots dos la jornada laboral. L'amo casualment va dir que sí, i ara treballem tots dos. Menys, però treballem tots dos. I encara un altre exemple. Fa 30 anys vaig visitar el País Basc, i més concretament una població del País Basc que es diu Mondragón, on hi ha una cooperativa amb un llarg recorregut històric. Estaven especialitzats en aquell moment en la fabricació de les cocines Fagor, que algú de vostès deuen conèixer. Em van explicar que tenien feina per 35.000 treballadors, però la feina havia baixat per raó de la crisi i havien decidit acomiadar a 5.000 persones. I passar de 35.000 a 30.000. Els hi va dir als treballadors, 5.000 de vosaltres al carrer. Els treballadors van dir, de nosaltres al carrer no hi ha ningú. Això és una cooperativa? Amb una cooperativa l'empresari i el treballador és la mateixa persona? No ens acomiadarem nosaltres mateixos, ens quedem tots. Aleshores l'empresa va dir, d'acord, us quedeu tots, però d'aquí un any no es quedarà ningú, perquè això no hi ha qui ho aguanti. I els treballadors van dir, no, no, hi ha una altra solució. Si tu vols passar de 35.000 treballadors a 30.000 treballadors, és que ens estàs dient que et sobra el 15% de la plantilla, el qual és el mateix que dir que et sobra el 15% dels salaris que estàs pagant. El que has de fer és rebaixar-nos a tots 35.000, un 15% al sou, i d'aquesta manera no acomiadaràs ningú. Es van apretar el cinturó. És trist que et baixin el sou un 15%? Esclar que és trist, però més trist encara és que t'acomiadin. Van estar una temporada rebaixant-se el sou, al cap d'un temps les èpoques es van girar millor, van poder recuperar aquest 15%, fins i tot van rebre una forta injecció de capital que els hi va permetre adquirir una cadena de supermercats que tots coneixem i que es diu Eroski. I a hores d'ara no tenen 35.000 treballadors, a hores d'ara tenen 87.000 treballadors. És la cooperativa més gran de tota Europa i no acomiada a la gent. Hem de començar a pensar en aquests termes de cara a l'atur. I encara amb una cosa complementària. Em van explicar aquesta gent que ells tenien dins del conjunt de cooperatives, dins d'aquests 87.000 treballadors, una cosa que en deien
la forquilla salarial. Què volia dir la forquilla salarial? Que entre el sou més alt i el sou més baix de l'empresa havien establert una proporció de 1 a 3. Director general, 300.000 pessetes al mes. Últim treballador, 100.000 pessetes al mes. Em va semblar raonable, perquè sempre parlem de sou mínim i mai parlem de sou màxim. Vaig creure que era convenient parlar de sou màxim. Fins que ara fa un parell d'anys, un dia per Barcelona, em vaig trobar casualment amb un xicot, vàrem posar-nos a parlar i va resultar ser treballador de Mondragón. Li vaig dir, escolta, fa uns anys us vaig venir a visitar, em va explicar que tenia una forquilla salarial de 1 a 3. Encara ho manteniu això? Diu, no, diu, perquè han arribat uns directius nous, han demanat un sou ampli, se'ls hi ha concedit, i ara tenim una forquilla salarial que va de 1 a 9. Home, dic, 10 a 9, massa cooperativista, no em sembla que el director cobri 9 vegades més que l'últim treballador, és poc cooperativista. I vaig quedar disgustat, però poc disgustat, fins ara fa un parell de mesos. Perquè ara fa un parell de mesos, el diari, amb una d'aquelles notícies breus d'economia, deia que aquesta empresa de Mondragón, hagut de compte que travessava amb dificultats econòmiques, havia modificat la seva forquilla salarial i l'havia passat de 9 a 1, rebaixant-la a 6 a 1. No és massa, però alguna cosa és. El que passa és que per aquells mateixos dies va fer fallida als Estats Units una gran empresa de cotxes que es diu General Motors. Vaig llegir un informe sobre General Motors i resultava que General Motors també tenien forquilla salarial, que no anava de 1 a 3, ni de 1 a 6, ni de 1 a 9. Anava de 1 a 750. Em vaig preguntar si a l'estat espanyol hi havia alguna empresa que anés de 1 a 750. La veritat és que no la vaig trobar, però repassant-me en detall les empreses espanyoles em vaig trobar una que no està pas malament. Anava de 1 a 600. Com es diu aquesta empresa? Banco de Bilbao Vizcaya Argentaria. I els hi faig constar que dins del Banco de Bilbao Vizcaya hi havia un treballador, això sí, un únic treballador, que tenia una relació de 1 a 1.500. Qui era aquest treballador? L'antic conseller delegat. Un home molt espavilat, que es veu que ho feia molt bé, el president tenia por com el fumés fora, i aleshores, abans que ell el fumés fora, ell el va jubilar anticipadament i li va donar una jubilació daurada perquè no treballés més. Durant 3 anys, aquest senyor ha estat cobrant una jubilació equivalent a que el seu sou era 1.500 vegades el sou dels seus companys. Ara aquest senyor fa 6 mesos que ha trobat una nova feina, ja no cobra aquesta jubilació. Aquest senyor es diu Goiri Goizarri i des de fa 6 mesos presideix una empresa que es diu Bankia, que ens costarà a l'erari públic espanyol 27.500 milions d'euros. Estem en mans d'aquesta gent. És evident que això no es pot mantenir. Cal que hi hagi una acció política forta per fumar els dos fora, perquè hem dit abans, són portes giratòries. Tan aviat està en el govern, qui era el senyor Rato? Ministre espanyol del senyor Aznar. Qui era el senyor Rato? Director del Fons Monetari Internacional. Qui era el senyor Rato? El president de Bankia. No podem anar d'aquesta manera, de cap forma. Això és una vergonya pel que volia tractar a continuació, que és la democràcia. Ja veiem, i l'Esther ho explica molt bé, de quina manera aquesta democràcia és repressiva, amb en Genís i amb molta altra gent. Però només és una democràcia repressiva, és una democràcia que ens fa riure, per exemple, a nivell europeu. Qui controla el Banc Central Europeu? Ningú. Qui fa les lleis d'Europa? El Parlament Europeu? Ni pensar-ho, ho fa el poder executiu. Les poques nocions que vaig tenir jo de dret polític quan estudiava a la facultat em van dir que la democràcia es basava en la diferència entre el poder legislatiu, executiu i judicial. Qui fa les lleis d'Europa? El Parlament Europeu? No, no, no. Les fan els ministres. Això és una burla de la democràcia. A Europa, que tant l'estimàvem fa anys en temps del Franco, dient que era la porta de la democràcia, avui en dia és una vergonya absoluta de la democràcia, en tots els sentits. El Parlament Europeu no pot fer lleis. El Banc Central Europeu no depèn del poder polític. Els immigrants no els deixen entrar, per descomptat. Coses d'aquesta mena. Europa és una veritable vergonya democràtica i hem d'intentar que això s'eviti i, per tant, perfeccionar la democràcia. Que no tinguem aquelles lleis, tipus lleis de Hon, que marginen a tots els partits polítics petits, que tinguem aquestes llistes tancades, que tinguem acceptat tot el que ens proposa el partit polític com a candidat, quan potser ens agradi el primer o potser no ens agradi el segon. Ens ho hem d'empassar tot. Les llistes haurien de ser obertes. Els diputats haurien de tenir cadira per atendre la població. Ara, l'Esther n'ha fet referència, la gent es queixa que amb els escratxes de tant en tant es criden algun diputat. A mi no m'agrada que els hi cridin els diputats, però entenc que si els diputats no volen que els cridin, el que han de fer és el que fan a Anglaterra, que és tenir dues tardes a la setmana una oficina oberta d'atenció al públic i rebre la gent que els expliquin què és el que volen. Ser diputat comporta això, i si no t'agrada, no et presentis per diputat, i fem les coses ben fetes. La democràcia s'ha de perfeccionar en aquest sentit.
què més haurien de fer? Ja vaig avançant, perquè si no em faria molt llarg. Doncs home, una altra cosa que ens sembla imprescindible. Un futur, que el govern com cal ha de mirar precisament el futur. I què és mirar el futur? Mirar el medi ambient. No podem continuar amb aquest creixement insostenible que tenim en aquest moment. Per no allargar-me massa, l'ONU ha tret un informe no fa gaire. Què diu? Que en el planeta vivim 7.000 milions de persones, de les quals 1.000 milions són privilegiats. Tenim de tot. Actualment una mica menys, però tenim de tot. I els altres 6.000 milions les veuen a venir. Què deia l'ONU? Que si els altres 6.000 milions que estan per sota de nosaltres volguessin consumir la mateixa fusta, el mateix paper, els mateixos minerals, el mateix petroli, la mateixa aigua que consumim nosaltres, farien falta 4 planetes. I 4 planetes els tenim, només en tenim un. De manera que no podem pretendre nosaltres seguir creixent. Han de créixer els d'Àfrica, han de créixer els d'Amèrica Llatina, han de créixer els pobles asiàtics. Nosaltres tenim una obligació de créixer, no pas créixer. El planeta no dona més de si. Els nostres nets ens ho agrairan. Si no, es trobaran en un planeta sense petroli, es trobaran en un planeta contaminat, es trobaran en un planeta sense capa d'ozó, es trobaran en un planeta irrespirable. No, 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 no. Hem de decréixer. Algunes veus diuen que un dia sortirem de la crisi, cosa que de moment ja dubto, i que aquell dia podrem fabricar més cotxes i vendre... No, no, escolti, hem de fabricar més trens, hem de fabricar més autobusos, hem de fabricar més tramvies, no fabricar més cotxes. S'ha acabat. Moralment no tenim el dret a créixer. I posem-nos un al cap. L'única obligació és de creixement. Si no, les futures generacions es quedaran sense aigua, sense petroli. Miri, en els últims anys hem gastat el 70% de les reserves de petroli que el món havia acumulat durant milers d'anys. Amb els últims 50 anys ens hem menjat el 70% del petroli. Ens queda petroli per 40 anys. D'aquí 40 anys, òbviament, jo no hi seré. Però molts d'aquí sí que hi seran. Podran seguir anant en cotxe? Sí, perquè el cotxe no funciona només per petroli. Funciona, per exemple, per biocombustible. D'on traiem el biocombustible? El nom ho indica. Bio. Vol dir un producte vegetal. Quin és avui per avui el producte vegetal que més biocombustible es subministra? El blat de moro. I què estem fent? Mirin si en som de dolents, ho dic de veritat, mirin si en som de dolents, que consumim milers i milers de tonelades de blat de moro per alimentar el cotxe i els hi triem els indígenes mexicans perquè no puguin menjar. Això l'estat de l'alimentació ens sap un niu i ens ho podria explicar més bé. No podem ser, no podem tenir més cotxes, no. És immoral que la televisió ens digui que hem de tenir més cotxes, que la ràdio ens digui que hem de tenir més cotxes. És immoral. Hem de decréixer. Decréixer materialment. Evidentment que podem créixer musicalment, podem créixer poèticament, podem créixer teatralment, podem créixer literàriament, podem créixer amorosament, com vostès vulguin. Però evidentment, créixer no. I aquest és un principi que hem de tenir. Malauradament, ni un sol partit polític en aquest moment està predicant la idea del decreixement. L'hem de tenir, penso que és una qüestió bàsica que hem de mantenir. Què més hauríem de procurar? Doncs una altra cosa important, perquè ja m'estic allargant massa, que els mitjans de comunicació ens diguin la veritat. Estem en una societat que s'anomena de la informació i de la comunicació. I en canvi no sabem res de res, de res, de res del que passa. No sabem res de res, de res del que passa. Ens enganyen constantment. Els hi poso un exemple. Ara aquests dies, com vostès saben, s'està celebrant a Galícia el judici per un cas anomenat Prestige, que potser recordaran que era un vaixell que fa 10 anys va embarrancar davant de les costes gallegues. Va deixar totes les costes gallegues plenes de porqueria, d'una cosa que jo vaig aprendre aquell dia, que es deia chapapote. Doncs bé, i després uns voluntaris van netejar el chapapote. Qui està en el tribunal en aquest moment com a acusat? El capità del vaixell? Lògic. El primer maquinista? Lògic. El que des del port donava instruccions equivocades? Lògic. I qui falta en aquesta banqueta d'acusats? El més acusat de tots, l'amo del petroli. L'amo del petroli tenia tantes galtes, era tan cara dura, que va fer un transport sense reunir les condicions i aquest transport ens va portar en aquestes conseqüències. Què va fer aquest amo del petroli? Primer, va col·locar el petroli amb un vaixell, aquest vaixell que es deia Prestige, que no reunia les normes que han de reunir els transports internacionals. Un vaixell que porta petroli ha de tenir el que es diu un doble casc. Un primer casc i un segon casc de protecció per si el primer casc es trenca. Doncs no, el Prestige tenia un sol casc. Situació que no s'entén gaire, perquè com vostès recordaran, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos. Però es veu que això no era tot. Molt bé, què més hi passava? Que l'amo d'aquest petroli era tan garrepa
que no va formalitzar assegurances i no s'ha hagut indemnitzar en els que havien resultats perjudicats. I finalment, què més passava amb aquest petroli? Que en el vaixell hi anaven 22 mariners. El diari us explica, dos, que eren el capità i el maquinista, sabien de què anava la cosa. Els altres 20 eren novells, acabaven de ser enrolats per quatre xavos, personetes joves que mai havien conduït cap vaixell petrolier. Per mi, el màxim responsable d'això és l'amo del petroli. Qui és l'amo del petroli? Una empresa russa, que es diu Alfa Group. Qui és l'amo d'aquesta empresa que es diu Alfa Group? Un tal Vladimir Putin. Han sentit alguna cosa de vegades d'això? No. Cada dia la gent ens dona informació i no sabem res de res de res del que passa, de res. Ens enganyen constantment. I nosaltres ens deixem enganyar. I quan no ens deixem enganyar, ens deixem distreure. I com ens distreuen? Vostès ho saben perfectament. El dimarts, Copa d'Europa. El dimecres, Copa del Rei. El dijous, Copa de la UEFA. El divendres, mira per on, no hi ha res. El dissabte, partit avançat del diumenge. El diumenge, la Lliga. El dilluns, no hi ha res. I el dimarts, torna a començar. Això no és greu, perquè quedaven dos dies a la setmana sense futbol. Aquells que pensen per nosaltres i volen que nosaltres no pensem, van dir, mare de Déu, dos dies a la setmana sense futbol és perillós, la gent igual es queda a casa, llegeix un llibre o fa coses poc pertinents. Els haurem de distreure. Llavors van demanar a la Lliga de Futbol Professional que avancés un partit pels divendres, que em penso que és de segona divisió, en retrasés un pels dilluns, que em penso que és de primera divisió, i així tindríem futbol els set dies de la setmana per assolir a gran velocitat la imbecilització total i col·lectiva de la població. I què passa? Doncs el que passa és que això que els estic explicant té un problema, i el problema vostès el coneixen molt bé. Aquest problema es diu precisament mes de maig. El mes de maig s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba tot, i ara què farem fins setembre del personal? Mare de Déu, igual llegeixen 15 llibres de cop, això no pot ser. Els hem de distreure. Si no els podem imbecilitzar, els idiotitzarem. I els hi asseguro que han buscat dos sistemes d'idiotització que llinden la perfecció. Un es diu Telecinco i l'altre Intereconomia. I a partir d'aquí ens tenen baldats del tot. Què demanem, per tant? Doncs, per tant, demanem un canvi absolut en aquests sistemes d'informació. I els asseguro que aquí, potser és on la solució és més fàcil de tot. Perquè aquí tenim alternatives. Abans estàvem obligats a empassar-nos el que ens digués la ràdio, el que ens digués la televisió, el que ens diguessin els diaris. Ara ja no cal que siguem passius, ara podem ser interactius i participar. Això les tenen molt més que jo, que si en pàgines webs, que si en YouTubes, que si en blogs, que si una sèrie de coses. Podem informar-los. I vostès diran, ja tindrem temps. Home, i tant. L'altre dia el diari deia que els ciutadans de l'estat espanyol miren la televisió un promig de 3 hores 20 minuts diaris. La televisió, amb 7 o 8 minuts al dia n'hi ha prou. Per tant, si mirem 7 o 8 minuts, ens quedaran 3 hores 10 minuts cada dia pel YouTube, per la consulta, i sabrem de tot, i no estarem imbecilitzats. I penso que això també és una qüestió que hem de tirar endavant. I vaig ja al darrer element, el darrer element que hauríem de treballar. I que el darrer no perquè sigui el darrer, però perquè és important. I el darrer és un tema, en Jaume Barberà, quan el vaig plantejar, m'ho va dir, aquest plantejar s'ho ha inventat tu. Bé, no me l'he inventat jo, però és dels que m'agrada més. Es diu desarmament i desenvolupament. No podem admetre que la diferència entre els rics i pobres del planeta es faci cada vegada més gran. Quan als anys 80 varen començar les primeres campanyes, amb les que molts d'aquí presents hi haurien participar a favor del 07 i pel deute extern i per les ONGs i tot això, varen veure que el 20% més ric de la població mundial, un senyor que visqués a Canadà o que visqués a Japó, tenia uns ingressos en aquell moment 30 vegades més gran que un senyor que visqués entre el 20% més pobre de la població mundial, un senyor que visqués al Txad, que visqués a Bangladesh. La relació als anys 80 era de 1 a 30. Saben quina és realment la relació? De 1 a 85. El món cada vegada fa més rics i més pobres a nivell mundial, però a nivell català també. Els rics són cada vegada més rics i els pobres són cada vegada més pobres. Hem de procurar que hi hagi un equilibri, una justícia social, una redistribució. No entraré ara a parlar dels problemes del tercer món, que seria molt, però això vull dir-ho. I l'altre element que acompanya el desenvolupament, quin és? El desarmament. Mirin vostès, és un escàndol, és un escàndol, que en aquest moment, en què Espanya no està sotmesa a cap amenaça de cap enemic per enlloc, el govern espanyol cometi el despropòsit de gastar cada dia 52 milions d'euros preparant la guerra. Això no s'entén de cap manera, això és una bestiesa, això és una barbaritat. I a més ens enganyen,
perquè en el pressupost només en declaren 26. Els altres 26 els col·loquen a través d'altres ministeris dissimuladament. No pot ser que ens enganyin. I de vegades els asseguro, en aquestes despeses hi forma part l'estupidesa més global. Una de les més grans estupideses que comet el govern espanyol. La construcció d'un avió de combat europeu. Un avió de combat en el que hi participen 4 països diferents. Alemanya, Anglaterra, Itàlia i Espanya. Fa uns quants anys, el senyor que governava Alemanya en aquell moment, que vostès recordaran que es deia Schröder, va fer un discurs i va dir: jo procuraré que Alemanya es desentengui d'aquest projecte d'avió de combat. I ho procuraré per dues raons. Primer, perquè aquest és un avió caríssim. I segon, perquè és un avió dissenyat per atacar la Unió Soviètica i la Unió Soviètica ja no existeix, no cal que el fem. Al cap d'un cert temps, el senyor Schröder va fer un segon discurs i va dir: jo ja volia abandonar aquest projecte d'avió de combat, però industrials, banquers i militars no m'ho han deixat fer. Escolti, qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder, suposadament escollit pel poble, o els banquers, els industrials i els militars? No cal que els digui qui governa la democràcia alemanya, i molt en temo totes les democràcies del món. Aquí mai hem volgut abandonar aquest projecte d'avió de combat. És la primera vegada que ens ha convidat a un projecte europeu i estem allò que en castellà es diu más contentos que un niño con zapatos nuevos. I estem participant en aquest projecte d'avió de combat, que ens costa car. Saben què ens costa aquest avió? 1.300 milions d'euros cada any. Què són 1.300 milions d'euros cada any? En aquí deu haver-hi més d'una i més de dues persones que són pensionistes i que aquest any han vist com se'ls ha congelat la pensió. Tota la congelació de pensions que fa aquest any el govern espanyol li suposa un estalvi de 1.300 milions d'euros. No tenim 1.300 milions d'euros per pujar les pensions i tenim 1.300 milions d'euros per construir l'avió de combat. I cal dir que amb aquests 1.300 milions d'euros, encara que per nosaltres això suposa molta quantitat, pel conjunt del projecte suposa poc, perquè Alemanya, Anglaterra i Itàlia paguen més que nosaltres. Espanya paga 1.300 milions d'euros i amb això només aporta el 13% del pressupost de l'avió. I per tant, només construeix el 13% de l'avió. D'aquest avió, Espanya només en construeix la cua i l'ala esquerra. Els hauria de dir que es tenen en compte que Itàlia en construeix l'ala dreta. Ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà. I no cal que els digui que no, perquè quan es van enviar el primer exemplar es va estavellar l'endemà. No podem fer aquestes bestiades. Que no ens diguin que no hi ha diners, que ens diguin que ho fan molt malament, molt malament, ho fan molt malament. I per descomptat hem de canviar una mica les coses. I d'aquí és on surt el propòsit d'aquest procés constituent que també ha explicat l'Ester. Pensem que de la mateixa manera que nosaltres pensem això, hi ha molta gent, vostès mateixos, que deuen pensar de maneres similars. Tots aquests moviments socials, siguin de les hipoteques, siguin de la sanitat, siguin de l'educació, siguin de l'aigua, siguin dels transgènics, siguin del que sigui que volen això, i també, per què no dir-ho, alguns partits polítics, no tots, que deuen pensar una mica en aquesta direcció. La nostra voluntat seria que amb aquest pensament, i durant els 3 anys i mig que tenim a la vista, fins a les eleccions del Parlament de Catalunya, anéssim tirant endavant una mena de coalició, que tothom, començant pels partits, tinguessin també, diguem-ne, la generositat de dir: amb unes eleccions no ens hi presentem, anem tots junts unitàriament, i anem tots junts unitàriament, podem aconseguir una majoria parlamentària que ens permeti decidir en benefici dels ciutadans. Gràcies i ho deixo aquí.